persones i personetes, des de l'Espai Jove QS tornem amb l'edició especial de Setmana Santa de Manualitats. La idea avui és fer un portallapisos. Un portallapisos reciclat. Necessitarem rotlle de vàter o cuina, pinzells, un llapis, unes tisores, cinta doble cara, també pot ser gutoc, pintura, un recipient per la pintura, de manera opcional, paper de diari, un full en blanc i una grapadora. Tot i que no es vegi la imatge, també la necessitarem. Amb un poc de pintura blanca, el meu és tempera, podeu utilitzar qualsevol altre color, en fiquem un poc en un recipient i comencem a pintar-lo. Per què? És millor que quedi una capa blanca a la part de baix, perquè així el color que volem ficar a sobre, ja sigui per fer una cara, per fer un animal o per fer qualsevol altra cosa, es veurà millor. Amb el nostre rotlle ja sec, agafem el color que vulguem, jo vull el color verd, i procedim a pintar-lo. Però abans, el nostre portallapis, com que té poca estabilitat si el fiquem així sol, al ser de cartó, veieu? Farem una cosa, idearem una tàctica. Doblegarem la part de baix i amb una grapadora intentarem que estiguin tots a la mateixa altura. I el deixarem així. Ara sí, podem agafar la pintura verda i donar-li una capa, ja que jo vull fer el monstruo de Monstruos S.A., el de color verd. Un cop acabat de pintar, el deixarem assecar i ens esperarem un poquet. Hem dissenyat aquesta plantilla per retallar-la i després a pegar-la al nostre portallapisos. Abans de que s'assequi del tot i amb les plantilles ja fetes, procediu a mullar-les un poc. Perquè es puguin apegar i no fa falta així que tingueu cola blanca o algun altre producte amb cola. Molt bé. Us quedarà així, no us preocupeu. I el fiqueu allò que més us agradi. Perquè no us quedi el color de baix, podeu agafar un altre pinzell o limpiar-lo bé i amb aigua neta podeu apegar-ho. Igualment, no hi ha cap problema perquè ara repintarem les parts amb el color que nosaltres vulguem. Molt bé, pues, després d'uns quants retocs i abans de deixar seca del tot, ja veieu, aquest és el resultat final. I podeu fer diferents monstres o diferents animalons. Espero que us hagi agradat tant com a mi, bueno, pintar aquesta manualitat. Últim detall. Si voleu penjar-lo, ja que així, òbviament, no s'aguanta, i teniu un poc de glutac a casa, podeu apegar-lo detrás i posar-lo a la paret. Jo, com que no en tinc, utilitzaria cinta a doble cara. I aquest seria el resultat.